El dia 1, com és habitual, s'encendran totes les llums de Nadal del municipi. Aquest any hem apostat per la sostenibilitat. Totes les figures de Nadal són 100% reciclables i apostem per una il·luminació LED amb més eficiència energètica. Hem reforçat els principals eixos comercials. A més, les entitats de comercials tenen preparades un munt d'activitats. No us la podeu perdre. Hola, famílies! Veniu tots i totes el dia 16 a la festa de benvinguda del Nadal, on aprofitarem per presentar la programació del Teatre La Bòbila. Hi haurà espectacle de carrer i animació i moltes sorpreses per tots i totes. Aquestes festes aprofiteu per venir al Teatre La Bòbila, on gaudireu de molts espectacles variats, especialment organitzats per les nostres entitats del municipi. S'acosten les festes de Nadal i ja estem preparant activitats per tots els nens i les nenes. Famílies, el dia 16 tindrem una festa de Nadal que ens ha preparat l'entitat Millennium. No us la perdeu, us ho esperem a tots i a totes a partir de les 5 de la tarda aquí a la Vinya d'en Petaca. Veniu tots i totes a la festa del Nadal!